I direm que el Llorenç és llicenciat en Filologia Catalana per la Universitat de Barcelona, que és doctor en Lingüística, especialitat en adquisició de segones llengües per la Universitat d'Indiana, que ha treballat com a professor de català a la Universitat de Vic, a la Universitat d'Indiana, a l'Instituto Cervantes de Chicago i al Centre de Normalització Lingüística d'Osona. Per tant, ja tenim una altra persona que també té un cert vincle amb nosaltres. Està bé que anem adquirint vincles, o bé perquè hagin treballat amb nosaltres o bé perquè ens hagin fet formació. Aquests vincles sempre són molt productius. Va guanyar el segon premi John McDowell el 96 d'innovació pedagògica amb un recull de materials per l'ensenyament de català per estrangers mitjançant la metodologia per tasques. Anem donant cos a tot el que estem fent. I ha publicat diversos articles sobre pedagogia i adquisició de llengües i actualment és professor a la Universitat de Vic. La motivació, que és el seu tema, la motivació, abans la Noemí parlava de la motivació i la fidelització, no sé, clar, és un tema reincident, tenim ganes que els nostres alumnes vulguin començar l'aprenentatge i que el vulguin acabar. I només volia dir que és curiós perquè la motivació ha anat sortint gota a gota a cada presentació. Llorenç, tot per tu. Molt bé, doncs moltes gràcies de nou per convidar-me. Veig que hi ha un problema de fons, per tant potser no es veurà alguna cosa del tot bé, però no passa res. Llavors, com ha dit la Carme, doncs em sembla que és el tercer cop que jo vinc a parlar de motivació i no volia repetir-me gaire, per tant, potser algunes coses sí que les repetiré, que les heu vist, però a grans trets he intentat que aquells que haguéssiu vingut altres anys doncs no us haguéssiu d'empassar 3/4 d'hora d'una cosa que ja heu vist. Això fa potser que aquells que no hagueu vingut hi haurà algunes coses que potser hi passaré una mica massa de pressa, d'acord? Per tant, soc conscient que satisfer tothom doncs, és una mica difícil, per tant, a les preguntes doncs, ho podeu demanar o, si més no, doncs, a la bibliografia es pot ampliar tot això, d'acord? Els objectius de la sessió, tal com me la vaig plantejar i parlant amb la Carme, jo crec que són 3. En primer lloc, conèixer els principals enfocaments actuals d'investigació en motivació i segones llengües. Això és un tema molt complex perquè segurament que ja ho sabeu, hi ha moltíssima recerca avui en dia en motivació en tots els àmbits. Jo intentaré centrar-me en segones llengües, tot i que els que heu estudiat psicologia doncs sabeu que la motivació és molt important, per exemple, en l'aprenentatge en general, no només en segones llengües, però és molt important, per exemple, la motivació en el món dels esports, d'acord? Per exemple, nosaltres, quan es parla a vegades en Pep Guardiola, doncs es relaciona sovint amb motivació. I en algun moment jo hi faré referència a aquesta disciplina, que és la d'esports. El segon objectiu és conèixer algunes aplicacions als enfocaments teòrics. La jornada d'avui està més pensada en tenir una mena de formació més teòrica, per tant, jo parlaré molt poc d'aspectes pràctics perquè d'això n'hem parlat altres anys i també, a més, el dimecres ja en parlareu vosaltres. I finalment, un objectiu que és així més general seria reflexionar entre la teoria i la pràctica i aplicar-ho al cas català. Els exemples que jo posi intentaran ser en català, però com que ja ho veureu, molta de la recerca d'aquest tema ve d'altres països, doncs necessàriament farem referència a altres llengües. Per portar-ho al terreny de l'aula i de com ens afecta tot això, us plantejo 2 casos molt breus, d'acord? Són 2 professors que anomenarem Neil i Laia i que tenen un petit problema. En Neil diu això, estan parlant aquí i li diu això. Diu, estic tip d'ensenyar sempre les mateixes coses i que mai les aprenguin els meus alumnes. Tinc alumnes que a vegades venen, altres no venen i que passen una mica d'això del català. Al final, aquest any, he decidit fer les coses de manera diferent. És interessant aquest cas d'aquest professor perquè diu, almenys intento canviar una mica, no? Diu, recordo quan jo anava al col·le, tot el que era un repte per a mi m'agradava i em feia esforçar més. Per tant, aquest any, el primer dia de classe, vaig dir als alumnes que això del català no era fàcil, que molt poques persones arribaven als nivells alts i que possiblement molts d'ells es quedarien a mig camí. Em pensava que així millorarien, però saps què? Va ser un desastre. Molts de vosaltres ja sabeu per què. A mig curs quasi no em quedava cap alumne. En realitat, em sembla que això del català els interessa ben poc. A veure, doncs, segurament que és un cas una miqueta exagerat, però potser alguns de nosaltres hem fet afirmacions del tipus el català és molt difícil, el català és més difícil que el castellà, etc. La seva companya, pobres, estan molt tristos tots dos, diu, ja no sé què fer. L'any passat em van donar un curs d'intermedi 3, que és el que més m'agrada, i vaig començar les classes amb molt d'entusiasme.
A més, vaig fer servir nous materials que havia provat l'any passat i que m'havien agradat molt. Vaig començar el curs amb una energia que ni t'ho pots imaginar. Però la resposta dels alumnes va ser decebedora. Vaig intentar fer tasques engrescadores a l'aula, però només havies de veure les cares d'avorriment. Excepte un o dos alumnes, la resta van passar de tot, i mira que jo m'hi esforçava, No sé ni si han après res. M'imagino que al cap i a la fi el català els interessa ben poc. Fixeu-vos que són dos docents que s'adonen, són reflexius, que tenen un problema, tots dos prenen mesures, però al final tots dos culpabilitzen l'altre realment, d'acord? És una estratègia que els éssers humans fem servir molt sovint, d'acord? Llavors, jo deixo aquests dos casos aquí plantejats i cap al final de la presentació els reprendrem. Evidentment que si la meva xerrada té a veure amb motivació, això deu tenir a veure alguna cosa amb motivació. Jo ho presento aquí perquè nosaltres podem parlar de motivació d'activitats molt concretes, però la motivació ja veurem que té molt a veure amb actitud, i al darrere d'aquests dos docents hi ha una qüestió d'actitud i de moltes més coses que ja veurem més al final. Per emmarcar encara una miqueta més la xerrada, jo em plantejo aquesta pregunta: com és que apareix tant la motivació? Avui n'ha estat un exemple, ha sortit la motivació per tot arreu, i com és que dels 5 temes dels quals es podria parlar avui, que n'hi ha molts més que no se'n parla, però un és la motivació, i aquí us proposo algunes raons. Una que és molt normativa, és perquè ho diu el marc, i si ho diu el marc se n'ha de parlar. El marc, efectivament, parla moltíssim de motivació. Jo aquí no en parlaré, però qui vulgui pot anar-ho a buscar i trobarà que el marc dona molta importància a la motivació. Perquè és un tema molt estudiat, efectivament, vull dir, sabem moltes coses sobre la motivació avui en dia des de moltes disciplines, per tant és normal que nosaltres pensem què puc fer jo a l'aula de català com a segona llengua a l'hora d'intentar motivar. En tercer lloc, aquesta és més conjuntural dels territoris de parla catalana, perquè és un component indispensable per l'èxit en l'aprenentatge de llengües. Si nosaltres som una llengua mitjana que volem que no acabi sent mitjana o petita, sinó molt gran, doncs, i tenim una base important de persones que no parlen aquesta llengua i sabem que la motivació és un factor molt important, hem de fer alguna cosa. I com que efectivament ho sabem, és un factor molt important, i d'això en parlarem avui, doncs segurament que per això en devem estar parlant tant. Finalment, el número 4 és perquè ja ho hem provat tot i ens queda això. Això és una miqueta irònic perquè en ensenyament de llengües o en sociolingüística catalana tenim una mena de modes. Primer ens centrem molt en estudiar la competència dels parlants, després l'ús, després les actituds, ja ho hem estudiat tot. Bé, ara queda motivació perquè realment potser té a veure amb la motivació de la gent, no tant si en saps o no en saps, si l'uses o no l'uses, etc. Per tant, seria provem això. I finalment hi ha una altra raó, i és que segurament la motivació és un aspecte que nosaltres tots pensem i hem experimentat que podem canviar. Hi ha algunes qüestions de la nostra personalitat o de les nostres capacitats que no podem canviar realment. En canvi, la motivació costa, però es pot canviar, i tots nosaltres hem a vegades fet canvis importants a la nostra vida que tenen a veure amb la motivació. Per tant, si fos veritat que es pot canviar, doncs nosaltres com a docents, com a agents d'aquest canvi, evidentment hi tenim alguna cosa a dir. Aquí sota us he posat uns quants llibres que són una mostra del fet que la motivació és un tema, diguem-ne, molt actual perquè tenim moltes publicacions, cada vegada més en català i tot. Per exemple, l'última, la de més a la dreta, La voluntat de comunicar, objectiu de les aules de llengües, és un volum que acaba d'aparèixer aquest any, publicat per la UOC, on hi ha la primera traducció al català de molts dels articles dels quals jo parlaré, que són articles normalment en anglès, i que s'ha fet aquest esforç de difondre'ls en llengua catalana, sobretot cap als docents. L'altre del qual jo parlaré, avui no tant com altres anys, és el quart llibre, Estratègies de motivació a l'aula de llengües, de Dornier, que és probablement la persona que s'ha dedicat més a estudiar la motivació en el cas de segones llengües. I, per exemple, el primer, aquest, el de Motivation Language Identity, és l'últim llibre d'aquest estudiós Dornier, que deia que és el més important, i que jo intento incorporar a la xerrada d'avui i que altres anys encara no havia parlat. Volia donar-vos així també encara
començant a emmarcar tot el que direm, és que ja comencem a tenir bastant, més que fa uns anys, jo diria, estudis i dades sobre motivació i aprenentatge de segones llengües a Catalunya. De referències bibliogràfiques en català i en castellà n'hi ha moltes sobre motivació en general, però centrades en l'adquisició de segones llengües n'hi ha molt poques. Amb tot, el que us estava dient és que comença a haver-hi ja algunes obres. Jo aquí les he dividit en 4 grans grups. La primera són estudis experimentals. El nom de la investigadora més important en aquest camp jo diria que és la Mercè Bernaus, que representa un tipus d'estudi que després ja comentarem. Després tenim estudis que no són experimentals, sinó que són articles més de recerca i divulgació, i amb això jo us aconsello que us llegiu els de Joan Mallart, a Revista Catalana de Pedagogia, són articles molt entenedors. I després hi ha estudis centrats en l'aprenentatge de català en concret, alguns fets en l'àmbit del Consorci, per tant, potser vosaltres hi heu participat. Un és el de Bernaus et al. 2004, aquest no és del Consorci, és fet a un centre de secundària de Barcelona. Penya sí que ho és una tesi doctoral dirigida per la Mercè Bernaus i està fet als centres de normalització de Girona. Després hi ha un estudi fet per jo mateix i 2 companyes l'any 2008 que es va fer al Centre de Normalització de Badalona-Sant Adrià, de Vic i de l'Escola Oficial d'Idiomes. Jo faré servir aquest article per exemplificar algunes de les coses que aniran apareixent. No parlaré en profunditat d'aquest article, però sí que l'utilitzaré com a exemple d'alguns dels resultats que apareixen. I finalment és un altre tipus de dades, però també sabem algunes dades sobre les fitxes d'inscripció dels vostres centres quan demaneu als alumnes per quins motius es matriculen en aquell curs de català i doneu 3 tipus de raons que són personals, professionals i socials. Són un tipus de dades molt diferents de les que puguin aparèixer en un estudi com de Bernaus o el que vam fer nosaltres, però donen una indicació de quin tipus de motivacions tenen els alumnes. Com que parlaré en algun moment de l'estudi que vam fer nosaltres, us dic molt breument de què constava aquest estudi. Nosaltres ens fèiem 2 preguntes que eren quins motius tenen els estudiants de català de nivell llindar, en aquell moment els definíem com els 3 primers anys d'estudi, i com es relacionen els motius dels estudiants amb diferents variables, és a dir, el nivell, les persones en diferents nivells tenen motius diferents de la seva primera llengua, el temps de residència, l'edat i el centre. En aquest estudi hi van participar 282 alumnes dels nivells que teniu aquí, bàsicament eren alumnes de nivells A1 i A2. Pel que fa a les edats, el gruix eren alumnes, diríem, edat adulta, 26-35 anys, seguit de 36-45, un 26%. Pel que fa al temps de residència a Catalunya, la majoria eren nouvinguts, és a dir, que feia menys de 2 anys que residien a Catalunya, o bé residents, aquestes etiquetes les van fer servir nosaltres, feia més de 2 anys que vivien a Catalunya, o eren nascuts a Catalunya fins i tot. I com us he dit, això ho van fer al centre de Badalona-Sant Adrià, al de Vic, i després també ho van fer a l'Escola Oficial d'Idiomes Barcelona-Vall d'Hebron. D'acord? Per tant, us dono aquesta informació perquè quan jo parli d'alguns d'aquests resultats, doncs sapiguem una miqueta d'on surt tot això. Aquí fa una estona que estic parlant, jo, i encara no he dit què és la motivació, d'acord? La motivació, la paraula ve de moure, per tant, així, amb un llenguatge molt planer, seria el que ens mou a fer les coses, d'acord? Per tant, ja veiem que és una cosa molt important, no? Perquè el que et mou a fer les coses és la vida, no? La vida anem fent coses i què fa que fem aquestes coses? Per això és tan important estudiar-ho. Si anem a una definició més ja acadèmica, agafem la de Gardner, en què fa com una mena de fórmula i diu motivació no és una sola cosa, sinó que combina esforç d'una banda, posar esforç a fer una cosa, desig, voler fer-la, i a més amb afecte. Per tant, hi ha un component actitudinal. Amb això veiem que la motivació és un terme que a vegades en diuen paraigua, perquè agafa moltes coses. Per això és un tema difícil d'estudiar, perquè quan vols estudiar aquest tema s'escapen una miqueta, és com líquid, en diríem avui dia. D'acord?
El títol d'aquesta diapositiva és Teories i més teories. Aquest és un altre problema d'endinsar-se en la motivació, i és que hi ha moltes teories, d'acord? I nosaltres avui aquí veurem un exemple d'un parell, però aquí jo us he posat 3 teories que tenen cadascuna les seves revistes, els seus estudiosos, les seves batalles, els seus congressos. La primera diu que les persones estan motivades per fer una cosa si esperen tenir èxit en el que fan i a més valoren el resultat d'allò. Com més vegi la persona que pot tenir èxit, més motivada estarà. Aquella cosa que deia Neil, que vosaltres heu rigut, quan els deia fracassareu la meitat de vosaltres, s'està carregant bàsicament això, d'acord? Per tant, aquestes són les teories d'èxit-valor, en diuen, d'acord? El segon grup de teories són aquelles que diuen que les persones més estan motivades quan tenen un objectiu o un valor clar. La Neus acaba de parlar d'això, d'acord? I sempre estem repetint, avui ha sortit molt això, donar els objectius, negociar els objectius amb els nostres alumnes, d'acord? Sovint aquesta idea dels objectius va relacionada amb teories de la motivació. El que passa és que els objectius que són específics i presenten un repte són els que motiven més, i aquí és complicat a vegades trobar el nivell adequat d'aquests objectius. I finalment, la tercera teoria, que nosaltres en parlarem bastant més, és la tercera, que és la que s'ha desenvolupat més en adquisició de segones llengües. És que les persones que decideixen fer una cosa estan més motivades que les que estan obligades a fer una cosa. Això està molt relacionat amb una teoria que s'anomena d'autodeterminació i que està també molt relacionat amb la teoria de l'acció que també ha explicat la Neus. Això és molt bonic, hi ha molts estudis sobre això, però hi ha un petit problema, i és que la majoria d'aquestes teories es van desenvolupar en ambients, en contextos molt experimentals, agafant grups i donant-los una petita tasca i veure si estaven més motivats o menys motivats depenent dels incentius que els donaven, per exemple. Però, sobretot, és Zoltán Dornye, aquest investigador que anirà reapareixent, és la persona que va dir, es va plantejar si tot això servia per l'aula, perquè ell deia l'aula és un ambient més complex. L'aula no és... Aprendre una llengua en una aula no és com decidir deixar de fumar o no, que té molt a veure amb motivació, deixar de fumar, o decidir si vas al gimnàs o no, que té molt a veure amb motivació. Aprendre una llengua és diferent, això, és molt més complex. D'acord? Per què és tan complex? Perquè la llengua és un fenomen social, fumar també és un fenomen social, però al final ets tu qui pren molt la decisió de deixar de fumar o no deixar de fumar, solament que els altres no hi influeixen tant com en el cas d'aprendre una llengua on estàs constantment interactuant. Per tot això va créixer, podríem dir-ne, una subdisciplina dins la motivació que estudia la motivació relacionada amb l'aprenentatge de llengües. I d'això és del que volia parlar, sobretot, en la part central de la meva xerrada. D'acord? Per tant, el que faré és parlar-vos bàsicament d'enfocaments en l'estudi de la motivació en segones llengües i, tot i que n'hi ha molts, jo els divideixo en 2 per donar-vos una pinzellada, jo intento que actualitzada al segle XXI, de què s'ha estudiat i com s'ha estudiat. Per tant, el meu objectiu és que sapigueu alguns conceptes al voltant d'aquestes teories. És una miqueta ambiciós amb el poc temps que tenim, però a mi em sembla que es pot fer perquè els conceptes veureu que són bastant transparents. Jo sovint dic que en aquest tipus de xerrades sobre motivació, sovint està ple de sentit comú, això. El que passa és que és un sentit comú que t'ajuda una mica a endreçar el que tu fas. Per molt sentit comú que sigui, a vegades és tan comú que ens n'oblidem, d'acord? Llavors, el que això fa a vegades és que et readreça i et confirma que allò que tu fas, que et pensaves que ho feies per intuïció a vegades o perquè t'ho passaves bé, descobreixes que a sobre s'ha investigat, la gent hi ha pensat, etc. Per aquells que penseu, ostres, jo no faig res d'això, d'acord? Es tracta, de provocar una miqueta i dir, mira, hi ha gent que s'ha dedicat a estudiar aquest aspecte i ha arribat a aquestes conclusions. Per tant, el que farem és veure a grans trets què és l'enfocament que podríem anomenar tradicional, la gent no en diuen, tradicional, jo ho dic perquè és més el de la tradició, que és el model anomenat socioeducacional, i aquí hi ha un terme que apareix molt, que és la motivació integrativa, que segurament que us sona,
I després parlarem dels nous enfocaments, que són més els actuals, i parlarem d'aquesta teoria anomenada autodeterminista. Noels és una de les investigadores que s'hi dedica molt, i el sistema motivacional del jo en L2, que és aquesta part més nova, podríem dir, d'aquest investigador que s'anomena Dornier i que apareixerà molts cops. Comencem, doncs, pel primer enfocament, que és l'anomenat tradicional, i aquest enfocament va lligat a un país, que és Canadà. Aquest país, ens agradi o no, és important per nosaltres perquè ho sabeu, no? Que nosaltres vam copiar i copiem bastantes coses del Canadà en aspectes educatius, sobretot als anys 80, durant l'època del disseny del sistema educatiu català, la immersió, doncs vam copiar moltes coses del que feien ells. Per tant, som una miqueta hereus d'aquest enfocament tradicional en alguns aspectes. En aquest enfocament, els objectius bàsicament eren 3, pel que fa a les motivacions i l'aprenentatge de segones llengües en un entorn sociolingüístic com el canadenc, on hi ha 2 llengües cooficials com el nostre. Per això els vam anar a copiar una mica. Els objectius eren mesurar la quantitat de motivació, és a dir, la motivació vista com una cosa que es podia quantificar, determinar l'efecte de la quantitat en l'assoliment en L2, és a dir, veure si qui té més motivació aprenia més o no la segona llengua, i finalment trobar les variables o antecedents de la motivació. Què et porta a motivar-te per aprendre una segona llengua, és a dir, el català en el nostre cas, o el francès o l'anglès en el cas del Canadà, o el castellà en el nostre cas també podria dir. Llavors, és als anys 60 i 70 al Canadà i al voltant de 2 investigadors, Gardner i Lambert, que es desenvolupen un munt d'estudis que van tenir un impacte molt gran. Van tenir un impacte molt gran perquè van construir un model anomenat socioeducacional, en què la motivació es quantifica a partir de 3 dimensions, i això és el que ja hem vist abans. La intensitat motivacional, és a dir, mesurar l'esforç que posa una persona per aprendre una llengua, el plaer o les actituds de plaer, de gaudi que té aquesta persona, i el desig d'aprendre, quina inversió fa aquesta persona. Llavors, d'aquesta manera, mitjançant qüestionaris, es mesurava la quantitat de motivació, d'acord? Aquest model va permetre contestar 2 preguntes que són importants. La primera, quins són els antecedents de la motivació? Què fa que tu estiguis motivat o no a aprendre una segona llengua? Aquests investigadors van dir que l'antecedent més important de la motivació era el que ells anomenen integrativitat. D'acord? La paraula no és així una miqueta llarga. Què és la integrativitat? Això és sentit comú una mica. És l'interès genuí a aprendre la segona llengua per tal d'apropar-se a la comunitat que la parla. És a dir, en aquells contextos sociolingüístics on hi ha 2 llengües, l'antecedent, el que fa que tu estiguis molt motivat, és interès a voler comunicar-te amb aquells que parlen aquella llengua. Ara bé, això es complica una mica perquè aquest antecedent té diferents dimensions. 1. Actituds favorables cap als parlants de la segona llengua, és a dir, com més favorables siguin les teves actituds cap a aquell grup, més motivat estaràs. Interès general a aprendre llengües estrangeres i etnocentrisme baix, és a dir, aquesta capacitat d'identificar-te amb els altres, per exemple. I en tercer lloc, també calia una orientació integradora, és a dir, raons per aprendre la segona llengua relacionada amb ganes d'interactuar amb els membres de la segona llengua. Per tant, veiem que la idea força al darrere d'això és aquesta idea d'integrar-te al grup que parla la segona llengua. Una altra pregunta que es van formular va ser quin tipus de motivació facilita l'aprenentatge d'una segona llengua? I, evidentment, la resposta era la motivació integrativa. Per tant, la integrativitat seria l'antecedent, la força al darrere de la motivació. I per tenir aquest tipus de motivació s'han de complir 3 condicions. 1. La integrativitat és alta, t'has de voler integrar. La quantitat de motivació és alta. I a més, i això és important, les condicions vers la situació d'aprenentatge ha de ser alta, és a dir, els professors, el currículum, les aules, les condicions han de ser òptimes en el procés d'aprenentatge. Potser algú dirà, ja, i com es fa això? D'aquí un momentet ho veurem. Per tant, aquest era el model sociocultural de Gardner. Aquest model, ja en parlarem nosaltres, es va criticar i segurament que molts de vosaltres us pregunteu, home, hi ha més raons o antecedents, a més de la integració. Sí, n'hi ha moltíssims i aquesta serà una de les crítiques.
N'hi ha 3 de centrals, la integrativitat, que ja l'hem vista, però a més hi ha orientacions, és a dir, altres raons per aprendre la segona llengua, i hi ha les actituds. Per tant, aquests 3 tipus d'antecedents són els que s'han estudiat més, però n'hi ha d'altres. Hi ha l'etnovitalitat, és a dir, la presència sociopolítica de la llengua en la comunitat, el contacte intergrupal, si tu tens oportunitats de parlar o no parlar amb aquell grup, o l'autoconfiança en l'ús de la llengua, si tu tens por o no tens por a l'hora de parlar la llengua. Per tant, hi ha molts antecedents de la motivació, però a grans trets els que s'han estudiat més són aquests que us he dit, la integrativitat, que ja l'hem vista, les orientacions i les actituds. Els resultats sobre orientacions i actituds són una mica depriments, perquè és allò que ens agrada molt a nosaltres, que és tot depèn. Depèn de l'aula, depèn del lloc, depèn dels professors, i bé, la vida és així, una miqueta. Per tant, en aquest cas, què passa? Que orientacions, motius reals que tenen els alumnes a l'hora d'aprendre llengües, n'hi ha de molts tipus. Hi ha el d'integració, que nosaltres hem vist aquí, que és l'important per a aquests estudiosos, però n'hi ha de viatge, que s'anomena el que vol viatjar de vacances, d'amistat, perquè vull fer amistat amb aquestes persones, de coneixement, la gent que vol aprendre llengües i ja està, no la volen parlar, i després hi ha la instrumental, perquè m'ho demanen a la feina. Les orientacions són sempre les mateixes? No, les orientacions són dinàmiques i aquesta paraula apareixerà més tard pel que fa a l'aula. Les orientacions depenen de qui aprèn què en quin entorn, és allò de depèn, d'acord? Per exemple, depèn de si tu formes part d'una majoria lingüística o una minoria, depèn de si tu estàs en un context monolingüe o multilingüe, i tal com mostra Bernaus i altres en aquest estudi fet amb nanos de secundària aquí a Barcelona, hi ha diferents orientacions fins i tot per llengües. O sigui, un mateix individu té un tipus de motivació a l'hora d'aprendre el català, un altre tipus d'orientació a l'hora d'aprendre el castellà i un altre a l'hora d'aprendre l'anglès. Això pot ser intuïtiu per nosaltres, però aquest estudi mostra molt clarament això, que només ho pots demostrar si estudies nanos com els que tenim aquí, que tenen aquestes 3 llengües obligatòries en el seu context escolar, doncs es pot veure molt bé que els motius són diferents. Pel que fa a les actituds, que són aquestes predisposicions que tenim cap a la llengua, a dos, els parlants i al context, la pregunta és, les motivacions estan relacionades... Això està malament, no? Les actituds estan relacionades amb la motivació? La resposta és sí, però també d'una manera dinàmica. Per exemple, hi ha un estudi en què es mostra que les actituds de l'alumnat, per exemple, quan són a l'institut, tenen un efecte en la motivació per aprendre la segona llengua a la universitat. Per tant, moment canviant i relació entre actituds i motivació. De nou, sí, però les actituds poden ser diferents per les diferents llengües. Per tant, per cada llengua hi ha un tipus de motivació, però és que les actituds també són diferents per les diferents llengües. És a dir, una actitud positiva cap al català no porta una actitud positiva cap a l'anglès i cap al castellà. En aquest cas d'aquest estudi es veia molt bé, de totes maneres, que les actituds cap al castellà i l'anglès van juntes d'una banda i les de les actituds cap al català van per una altra banda. Per tant, hi havia com 2 grans actituds. Això com es relaciona amb l'estudi que vam fer nosaltres? Doncs el nostre estudi es veu molt bé també que hi ha diferents tipus de motivació, és a dir, que els alumnes que van a un curs de català aprenen català per diferents raons. Jo aquí us poso una llista i una pregunta. Quines són les orientacions principals que penseu vosaltres que van donar els alumnes? Superar l'ansietat lingüística, feina, per estudis, per usar-lo al dia a dia, per motivació intrínseca general, això vol dir perquè a mi m'agrada, o per integrar-se o per fer amics a l'aula. Això si tinguéssim temps, ara aquí discutiríem quina d'aquestes penseu que no va aparèixer. Quina penseu que no va aparèixer en el nostre estudi? És depriment també. No va aparèixer usar-lo al dia a dia, d'acord? Aquesta no va aparèixer. Aquests estudis solen seguir una tècnica que s'anomena anàlisi factorial. Això vol dir que pots reduir les dades, moltes dades, a una sèrie de factors que et permeten veure com s'agrupen els alumnes. En el nostre estudi, fet a Badalona, Vic i a Barcelona, es pot veure com la motivació principal
dels alumnes que ja estaven matriculats a un curs de català era el que s'ha anomenat la motivació intrínseca general. D'això ja en tornarem a parlar, però és la motivació aquella que diu ho faig perquè m'agrada, punt, s'ha acabat. No perquè m'ho demanin, no perquè vull ajudar els meus fills, no, m'agrada, ja està. Això és encoratjador, perquè vol dir que els nostres alumnes són persones curioses, que els interessen les llengües i que consideren que que el català es pot aprendre i a sobre passar-t'ho bé. El segon factor era el de feina, és un altre tipus de motivació perquè és molt extern aquest, és més exterior. El tercer factor que apareixia és l'anomenat ansietat lingüística, és tinc por a l'hora de parlar català, per tant m'apunto a català. El quart era la motivació integradora, que vol dir vull ser membre d'aquesta societat. El cinquè era la motivació intrínseca, és perquè m'agrada, però és més en l'àmbit social, vull conèixer gent. I el sisè factor eren els estudis. Per tant, veiem que aquí apareixen algunes motivacions que han anat apareixent i veiem que certament són variades. També és interessant veure que no són les que hauríem esperat, segurament. I aquí, de nou, és com el que deia la Neus, hem de recollir informació a l'hora de prendre decisions. Això és una mica el que fèiem nosaltres. Què vam veure? Vam veure el que Bernaus i altres ho han vist, que és que les motivacions a Badalona, a Vic o a Barcelona no eren les mateixes. Per exemple, podíem veure que en el cas del factor 1, la motivació intrínseca general, aquí no hi havia diferència entre els grups. Tothom deia això, bàsicament. No pots diferenciar entre Badalona i Vic, per exemple. Aquest factor apareixia. Però, per exemple, en feina hi havia diferències. És a dir, hi havia diferències segons el temps de residència i l'edat. En concret, eren els nascuts a Catalunya els que estaven més d'acord, eren els nouvinguts, estaven més d'acord amb aquest factor que no pas els nascuts a Catalunya. Amb això ens indica que potser ells es pensen que sí que serà interessant, però en canvi si ja fa molt de temps que ets aquí o ets nascut aquí, saps que potser no és tan important. A més, també eren el grup de 26 a 35 anys els que hi estaven més d'acord. Això té sentit perquè són els que estan en època de tenir una feina estable o que han de buscar feina. En el cas de l'ansietat lingüística, per exemple, hi havia diferències segons el centre. I eren, en el cas de Badalona-Sant Adrià, on aquest factor permetia distingir-los del grup de Vic. Jo ara no entraré en totes aquestes diferències, però el resum és, de nou, que depèn bastant d'allò que deien aquells investigadors, de què aprens, com aprens i on ho aprens, en aquest cas. En conclusió d'aquest estudi, nosaltres n'extraiem el següent, que hi ha una varietat de motivacions, que no hi ha un factor de l'ús quotidià del català, això ho podríem aquí discutir aquí perquè no hi era, i que en canvi n'hi ha d'altres que potser no hauríem esperat, com era l'ansietat lingüística. És molt important aquesta idea de la por i de com trobar un remei a aquesta por, i un d'ells és anant a un curs de català. Amb això hauríem acabat aquest enfocament més tradicional, que era l'entorn canadenc, molt quantificador. I ara entrem en aquests nous enfocaments, nous enfocaments més final segle XX i sobretot el XXI. Aquests nous enfocaments venen motivats sobretot per 4 factors o 4 canvis. El primer és que es passa d'un estudi de la quantitat i sobretot la integrativitat, que era tot comptar molt, a la qualitat. Es tracta més de veure quins tipus de motivació hi ha, no tant de quanta motivació té la gent. Es passa de parlar molt del Canadà, que és un entorn sociolingüístic molt concret, molt centrat en context social, a un estudi del context d'ensenyament, a altres països. Hongria serà un dels importants. Hi ha nous desenvolupaments teòrics i sobretot hi ha una teoria que s'aplica a molts camps i l'ensenyament és un d'ells, que és la teoria de l'autodeterminació. Aquesta teoria estudia la relació entre les forces internes, jo mateix, el que jo penso, el que jo veig, i les externes, el que em demanen, de l'individu a l'hora de tenir força o motivació per fer alguna cosa. Està molt relacionat amb allò que dèiem de si tu decideixes fer una cosa o te la imposen. La pregunta és fins a quin punt fem les coses perquè les autodeterminem, és a dir, són voluntàries aquestes coses. Voluntat i autodeterminació no és exactament el mateix, però per nosaltres aquí funcionarà més o menys, o no.
I, evidentment, això és en psicologia, i després hi ha 3 investigadors que són aquests d'aquí, perquè els poso perquè a vegades sembla que els investigadors no existeixin, estan vius i fan coses, que són Dornier, Noels i Clement. 2 són de Canadà, o sigui que continuem una miqueta, i l'altre és d'Hongria, però que treballa a Anglaterra. Llavors, els termes relacionats amb aquest nou enfocament i la teoria d'autodeterminació és el que ja ha aparegut, que és la motivació intrínseca i extrínseca. Per tant, podríem dir que es passa de parlar de motivació instrumental i integrativa a motivació intrínseca i extrínseca. Fixeu-vos que si dèiem motivació instrumental i integrativa, ens oblidàvem d'un grup molt important de motivacions, que és la gent que fa les coses perquè els agrada. No ho fan ni per diners, ni perquè volen integrar-se a un grup. Això és el que és la motivació intrínseca. Són els motius per aprendre una L2 que deriven del plaer inherent de l'individu i l'interès en l'activitat. Es fa l'activitat a causa de la satisfacció espontània. És la persona que corre perquè li agrada. La motivació extrínseca són els motius que són instrumentals per alguna conseqüència a part de l'interès. És perquè et donaran un sou més alt, o et donaran uns punts per les oposicions, o el que corre perquè se li escapa l'autobús, d'acord? Aquest senyor no vol estar corrent ara, d'acord? La cosa és una miqueta més complicada perquè hi ha alguns tipus de motivació extrínseca que acabem internalitzant, d'acord? Per exemple, és la persona que diu jo vaig a córrer, però no és que m'agradi i no és que se m'escapi l'autobús, és potser perquè té una pressió, està prima, però és difícil extreure de si això és perquè tu vols o hi ha una pressió externa. Per tant, hi ha tot un factor d'alguns tipus de motivació externs que acaben sent interns. I finalment hi ha la amotivació, que és una persona que bàsicament està totalment desmotivat i no fa res, d'acord? Són aquelles persones que diuen no sé per què he de fer això, i a les aules n'està ple d'aquest tipus de persones, de per què estic fent això. No ho fan ni per ple ni perquè sigui una força externa. Llavors, aquests 2 termes s'han estudiat moltíssim en segones llengües i s'ha vist bàsicament que hi ha una connexió molt clara entre autodeterminació i la motivació en segones llengües. És a dir, que, això també ha sortit aquest matí, quan tu deixes triar, o fer veure que algú tria allò perquè vol, això porta a major motivació que alhora pot ser motor per aprendre. A més, els entorns en què hi ha poca llibertat de tria, per exemple, hi ha més control per part dels professors, hi ha poca motivació intrínseca i això té conseqüències i una d'elles és no aprenentatge. Ens podríem formular aquí una pregunta, que és quina relació hi ha entre motivació intrínseca i motivació integrativa, que és aquella que veiem més al principi, estan relacionades recíprocament. No són el mateix, d'acord? Però una, diguem-ne, que alimenta l'altra. I a l'aula què puc fer? Aquesta és la part que jo em saltaré una miqueta, però que la poso aquí per emmarcar-la, perquè és el que vam fer l'any passat nosaltres, i és que aquest senyor Zoltán Dornier, autor d'aquest llibre de l'any 2001, amb traducció del 2008 al català, ens dona un llibre que molts de vosaltres ja coneixeu, m'imagino, amb un munt d'estratègies de motivació que estan relacionades amb el seu marc teòric. Llavors, ell dissenya el que anomena la pràctica docent motivacional, que té un primer punt, que és crear condicions bàsiques de motivació, i la novetat d'aquest programa és que es tracta d'una pràctica dinàmica. El que diu Dornier és que no és el mateix generar motivació inicial, decidir que t'apuntes a un curs de català, que mantenir la motivació, és a dir, continuar a segon, que fomentar una autoavaluació, que és dir, com han anat les coses, continuo o plego. En cada moment caldrà aplicar unes estratègies de motivació diferents. I ja coneixeu, em sembla que vaig passar la mateixa diapositiva l'any passat, i l'any passat nosaltres ens vam centrar en aquestes estratègies. Per exemple, en el primer punt, que era crear les condicions bàsiques per la motivació, hi ha 7 macroestratègies que alhora es concreten en un munt de mini-estratègies. Jo ara passo aquestes, qui ho vulgui doncs ho podrà veure, i anem cap a la part ja final de la meva presentació, que és aquesta pregunta. Anem cap a un nou model?
Si ens mirem les revistes d'investigació, els llibres, la resposta és claríssimament sí. I aquesta resposta ve generada per aquest investigador, Zoltán Dornye, que va notar el que us diré ara. Cas de l'anglès a Hongria, o a Catalunya, podríem dir, d'acord? Els aprenents d'anglès se senten motivats perquè s'identifiquen amb una comunitat angloparlant, és a dir, si ens hem passat anys i anys dient que la motivació integrativa, voler formar part d'aquell grup que parla aquella llengua, és el motor, què passa en el cas de l'anglès? Les persones que estudien anglès volen formar part d'aquesta comunitat? Segon punt, potser la motivació instrumental i l'actitud vers la situació d'aprenentatge són més importants en contextos de llengua estrangera? És a dir, costa que un aprenent d'anglès a Hongria vulgui identificar-se amb la comunitat angloparlant d'Anglaterra, Sud-àfrica o d'Estats Units. Per tant, això és el que dirà Dornye. Per tant, ell dirà, durant anys i anys hem estat sobreestimant aquesta idea de voler-te identificar amb l'altre grup, d'acord? I llavors, ell ens diu que els estudis demostren que els aprenents de llengües estrangeres estan motivats perquè desitgen interès i contacte amb una comunitat estrangera, però que és global, és més difosa. No són parlants d'Anglaterra, ni d'Estats Units, ni de Sud-àfrica, sinó que són una mena de ciutadans globals. És per això que Dornye canvia l'any 2005 i dissenya un nou marc teòric, d'acord? I ho fa enfocant-ho d'una altra manera. Algú dirà, home, això és canviar-li el nom i dir la mateixa cosa, però és una miqueta més complex. Ell diu que els éssers humans prenen les decisions sobre com actuar, és a dir, això, què et mou, fent referència a un jo ideal, d'acord? Tots tenim una imatge d'un jo ideal. L'ús de la paraula imatge no és fortuït, perquè al voltant d'aquesta idea del jo L2, la meva personalitat, si voleu, en L2, el poder de les imatges és molt important. En algunes disciplines, en concret en esports, la visualització del teu assoliment és molt important, hi ha molta recerca. I Dornye recull molta d'aquesta recerca de visualització de com et veus tu, que està molt relacionada amb el que ha explicat la Neus, també, amb un altre llenguatge, segurament de planificar, per exemple, però en aquest cas hi ha un component visual molt clar de com et veus tu. Evidentment, relacionat amb la segona llengua. Per tant, et veus tenint una conversa en català amb els teus amics un diumenge al matí fent el vermut? Això seria una visualització d'aquest jo ideal, en L2. Per tant, el jo ideal sovint es manifesta en imatges i sentits concrets. La frase una mica còmica que diuen és aquest jo no és una fantasia. Sovint la gent que té aquestes imatges les arriba a veure com a reals. I segurament que molts de vosaltres n'heu tingut, no? Això es pot aplicar a segones llengües, es pot aplicar molt bé, per exemple, a aprimar-se o no fumar. Molta gent que es vol aprimar o deixar de fumar es visualitza realment, d'acord? Llavors, la novetat és el que s'anomena el sistema motivacional del jo, d'acord? Té tres components, segons aquest autor. Un és el jo ideal en L2. En anglès això es diu ideal L2 self, la traducció d'aquest self és una mica complicada, alguns ja ho han traduït així pel jo, d'acord? És molt motivador aquest jo ideal perquè sabem que els éssers humans volen reduir la distància entre el que són i el seu jo ideal. Nosaltres perseguim a vegades un jo ideal i ens és un motor motivador. Alhora hi ha un jo, en anglès és ought to, traduir al català costa una mica, seria el jo hauria de en L2. Jo hauria de parlar català perquè a la meva empresa m'ho demanen. Per tant, aquest jo hauria de, en L2, és molt diferent del meu ideal, d'acord? I llavors aquí hi ha com una mena de pugna entre aquests dos jos. I finalment, l'experiència d'aprenentatge en L2, aquesta és una constant, això mai no canvia, sempre hi és, no? És molt important les condicions en què s'aprenen, d'acord? Això pot semblar una miqueta esotèric, jo us he de dir que quan jo ho vaig llegir per primer cop vaig pensar, bueno... Però bé, em sembla que té sentit perquè és eixamplar bastant més els estudis motivacionals i no connectar-los tant a la idea d'integració, que no funciona a Hongria, però que assumim que sí que funciona per nosaltres en alguna mesura. Per tant, s'arriba a una nova definició d'integrativitat. El que diran aquests investigadors és que no és el desig d'identificar-se amb els membres de la L2, que és molt poc rellevant per moltes persones no volen integrar-se
aquell grup, però continuen aprenent llengües, sinó que realment són les ganes de reduir la distància entre el jo actual i l'ideal el que mou les persones a fer coses, en aquest cas la segona llengua. Per tant, el perfil de màxima motivació que hauríem de buscar és una integrativitat redefinida, ja no en direm integrativitat, en direm el jo ideal, una instrumentalitat alta, això segueix sent important, que el puguis usar, i actituds positives. Estem acabant ja. Quines implicacions pràctiques té la teoria del jo ideal a l'aula? Això encara s'ha desenvolupat molt poc, però hi ha un llibre del mateix Dornier i Ushioda de l'any 2010 que ja comencen a donar pistes de com es pot fer això. Per tant, les condicions per tal que el jo ideal en L2 sigui un motivador efectiu són aquestes. L'aprenent ha de tenir una autoimatge futura, s'ha de veure fent allò, el que sigui, en una segona llengua, tenint aquells coneixements, però aquesta autoimatge ha de ser elaborada i viva. No s'hi val allò dir, d'aquí 5 anys pesaré 30 quilos menys. No funciona així, d'acord, per màgia, sinó que ha de ser elaborada i viva, ha de ser percebuda com a plausible i congruent amb les expectatives, això té relació amb un altre grup, s'ha d'activar regularment i ha de contenir informació elaborada. Per tant, es tractarà de fer activitats a l'aula que creïn una visió, en realitat, més que crear una visió, jo en diria descobrir una visió, perquè molts dels nostres alumnes tenen aquestes visions segurament, però no ho sabem perquè no ho hem demanat, que reforcin la visió, que materialitzin la visió, és una mica el que estic dient, que activin aquest jo ideal i, a més, que es dissenyi un pla d'acció d'acord amb aquest jo ideal en la segona llengua. Per acabar, volia fer referència a en Nil i la Laia, que els hem deixat aquí xerrant, i és que en Nil, vosaltres ja ho heu detectat, crea poques expectatives d'èxit. Això va lligat a una teoria de motivació, que és la d'èxit, però també té aquesta idea en què aquí el jo, aquest ideal en L2, que pensa el professor que tenen els seus alumnes i els dels seus alumnes, són molt discordants realment, són incongruents. Llavors hi ha una sèrie d'estratègies que dona Ambrose, en aquest cas, per posar remei a això, que són concretes. Cal intentar alinear objectius, avaluació i instrucció, cal identificar reptes assequibles, potser si el català és tan difícil és perquè són reptes inassequibles, cal donar oportunitats d'èxit, cal articular expectatives, cal donar retroalimentació i educar els alumnes. En el cas de la Laia, el cas aquell estava molt relacionat amb les teories del valor, però també està molt relacionat amb aquesta idea de les imatges que es tenen, d'acord? El valor que donava aquesta professora a les coses que feia, les tasques, no és el mateix que li donen els seus alumnes. Per tant, aquí les estratègies serien diferents. Caldria establir connexions amb els interessos dels alumnes, negociar l'avaluació, negociar objectius, dissenyar tasques reals, identificar valors i recompensar allò que tingui valor i, finalment, demostrar entusiasme. Per tant, aquí veiem com hi ha estratègies molt concretes que es poden aplicar a problemes que a vegades ens sembla que només ens passa a nosaltres i que estan molt relacionats amb la motivació. Ja per acabar, jo voldria donar 4 conclusions. Una és que, jo crec que això tothom ho sap, és que una classe motivada és una classe que aprèn més i amb més plaer, d'acord? No és que un s'hagi de motivar perquè tu passes millor, no, és perquè així aprens més i si a sobre tu passes millor, molt bé. Jo us animaria a fer petites indagacions sobre el paper de la motivació a l'aula i a informar-vos sobre la recerca en motivació, el que esteu fent avui ja ho esteu fent en part, però això vol dir agafar el llibre de Dornier i veure una miqueta de què va. Analitzar la vostra pràctica des del punt de vista de la motivació, sempre ho dic i és el mateix que ho dic cada any, jo aniria a les meves pròpies classes? Un s'ha de fer aquesta pregunta. 4. Incorporar alguna estratègia motivadora per saber si funciona s'ha de provar. No serveix de res si avui sortiu d'aquí i dieu, ostres, jo ho faré. Si no ho feu, doncs no serveix. I cal fer-ho de mica en mica, no s'ha de convertir en el supermotivador d'un dia per l'altre. I finalment cal adaptar, hem vist que una lliçó d'això és que depèn, no? Cal adaptar les estratègies a la situació concreta i, si convé, cal ser una mica camaleònic i saber-se adaptar. Doncs això és tot. Moltes gràcies.